Manifest contra la mat. Els estats espanyol i francès ja han decidit el futur del nostre territori. En contra de l'opinió de la majoria de la gent, la mat acabarà esdevenint una realitat, malgrat el que tot això suposa. Destrucció de camps i boscos, guanys econòmics per a uns pocs, expropiacions de terreny, etc. La línia de molt alta tensió no és la millor manera de portar energia cap a les comarques gironines. El govern encara ha de justificar la construcció d'aquesta infraestructura mentre que nosaltres ja hem donat alternatives, com ara la reconversió de les línies ja existents o la idea de fer una xarxa elèctrica descentralitzada, així com invertir en les energies renovables i respectuoses amb el medi ambient. Ja fa 3 anys que reivindiquem un altre model energètic i ja és hora que ens tinguin en compte. No han fet cas de les nostres queixes a les manifestacions, ni de les nostres firmes, ni dels nostres manifestos. Davant d'aquesta agressió a la nostra terra i de les negatives dels estats espanyol i francès a escoltar la nostra veu, cal que tots i totes reaccionem i fem el possible per evitar que el projecte estigui endavant. Des de cada poble i cada vila cal que informem a la gent de la mat i n'aturem les obres allà mateix, pels mitjans que siguin necessaris. Tots ens hem d'unir contra els 400.000 volts. Sortim al carrer, cridem, sabotegem. No ens poden construir al davant nostre aquesta mentida. D'altra banda, us recordem que demà diumenge a 2:15 del matí hi ha convocada una manifestació a la plaça del Lleó de Girona. Cal que tothom hi sigui present per fer-nos sentir ben alt i clar. No volem la mat, ni aquí ni enlloc. Visca la terra! Lliure! Visca la terra! Lliure! Visca la terra! Lliure! Visca, visca, visca! Visca terra lliure! Visca, visca, visca!